El passat divendres 30 de setembre, Alexis Serrano va portar a terme una conferència sobre el pergamí 436 a l'Auditori del Museu de Premià de Dalt. El director de l'Arxiu Comarcal del Maresme va explicar qui va ser el procés de restauració i conservació de la peça datada del segle XV. Un arxiu històric d'unes dimensions de 2 metres de llarg i 60 centímetres d'amplada. El pergamí 436 sobre les franqueses de Barònia del Maresme és una peça clau per la comarca i per la cultura catalana. Alexis Serrano ens va detallar la importància de l'obra. És important aquest document perquè marca, sobretot, el naixement dels municipis, del que ara en diríem els ajuntaments. La manera autònoma de regular la política local per mitjà de la ciutadania. Durant la conferència es van ensenyar als assistents cada un dels passos que es van seguir per la restauració. El director de l'arxiu destacava que els restauradors del Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya van aprofitar fins i tot els fils que formaven part del pergamí original. Més tard, a la sala d'exposicions del museu, hi va haver la presentació de l'exposició temporal col·lectiva Pintura. Els autors, Maria Antònia Pastells i Antonio Entrena, tindran les seves obres disponibles fins a l'11 de desembre. Sens dubte, una bona iniciativa per impulsar els artistes locals. Una molt bona idea que els pintors locals d'aquí puguin exposar les seves obres, que es puguin combinar amb altres exposicions com és la tan important de la del Plat d'Ulisses. Així doncs, les pintures d'oli sobre llenç comparteixen escenari amb l'exposició permanent de la Laietània.